25 de maig. Les accions de protesta es multipliquen mentre Francesc Antich se segueix reunint amb agents socials i membres del govern per establir les mesures de la retallada econòmica. Avui ja n'ha donat a conèixer algunes als Consells Insulars i als representants dels ajuntaments. No cobrir les places públiques vacants és una de les mesures que adoptarà el govern per retallar despeses. Descarten, això sí, els expedients de regulació de l'ocupació a empreses del sector públic. Es paralitzaran algunes inversions que encara no s'han licitat i es fusionaran empreses. El president del govern ha traslladat les primeres decisions preses als presidents dels Consells Insulars i també als representants dels ajuntaments de les illes. Estàvem actuant en totes aquelles places que estan dotades i no estan cobertes, que estem analitzant què significa això en quant a dobbers, estem parlant de fusió d'empreses i estem parlant de, en relació amb el tema de les inversions, les que encara no estan, diríem, licitades o adjudicades, a veure quina prioritat hi pot haver. La presidenta del Consell ha incidit en la necessitat d'ajustar al màxim la despesa perquè les illes segueixin sent competitives. Han de fer un esforç col·lectiu entre institucions i ciutadania, han d'ajustar en el màxim la despesa a una rigor i una austeritat en el que és el gasto públic i han de prioritzar allò que faci que les Illes Balears puguin seguir sent competitives i que ningú mos quedi a la cuneta. El president Antich confirma que compareixerà al Parlament de forma voluntària, tal com ahir li va exigir el Partit Popular. El Partit Popular de Balears defineix el panorama econòmic de molt negre i les mesures preses d'improvisació. El seu president, José